Al·lucinem al col·le va estar a les trobades de Guadassuar. Ens trobarem molts amics i jugarem amb la nostra llengua. I cara a cara amb la por vam aprendre la Acció! Tota pedra fa paret. Bon dia, primer de tot. Bon dia, Willy i Maria José. Maria José. Willy. Va. Tota pedra fa paret. Aquesta frase significa que totes les persones tenen un paper fonamental en la vida. Hola, soc Belén i significa on va la corda amb el quart. Significa que on va el novio va la novia. On va la novia va... Acció! És el temps de la missa. Vaig comprar, jo compro sempre, mare de Déu. El que vaig... Va dir una animada que no puc dir-la. No. Que vaig molt a pressa, molt ocupat. Val? Acció! Vale, soc Òscar Serer i soc d'Arxiner. La frase esta que te padrins el batecho vol dir pues, que si coneixes a algú pues, te pot tirar una maneta para prosperar en la vida. Perfecte! Hola, soc Tere i jo soc Rosalina, la seva companya. Anem a explicar tirar-se tot a l'esquena. Pues això vol dir que diguen el que diguen, a tu te dona igual. Tu sigues en tu camí, eres feliz, estupenda y todo maravilloso en esta vida. Tot a l'esquena, tot a l'esquena. Tot a l'esquena. Acció! Joan està sortint. Groc. Blanc. I el meu color és verd. I el meu color és morat. Xusa, jo soc mamà i on va la corda va el poal. 3, 2, 1, acció! Hola, yo soy Mari. Jo soc Ivan. Y ella, ¿tú quién eres? Ella es Laia. Y la nuestra frase es... Y no oiga pas que no va xalera. Y en fi, això, si no vols problemes, pues no te'ls busques. Laia? Vale, digues adeu. Besito. Adeu. 3, 2, 1, acció! Soc Ximo. Jo Esther. Teresa, ¿qué es que no dices tú? Hola. Sandra. Héctor. Ay, Lola. Burro. Hola. Soc Nacho. Soc Pau. Soc Ferran. Soc Pol. Soc Xavi. I te fa bien Això significa que quan tu vols algo no pares de repetir lo que tu vols. I no pares de pensar-ho. Molt bé! Vinga! Soc Nina. Soc Vicent. I jo soc Ali. La frase és a ningú li amarga un dolç. Vol dir que a tots ens agraden les coses bones. Traure les castanyes del foc. Vol dir que mos agrada molt que mos facin els altres les coses. Molt bé! En valencià creixem. Anit vaig somiar